dia 7 de març de 2018 vam celebrar un segon taller amb els veïns i veïnes de l'Eixample. L'objectiu era doble. Per un costat era presentar la informació que extreta per Isglobal de la literatura científica sobre les problemàtiques que prèviament ells havien denunciat i, en segon lloc, presentar-los també les mesures previstes per l'Ajuntament i l'opinió dels experts internacionals sobre aquestes qüestions. En primer lloc, el que vam presentar va ser una resposta de la literatura científica a la gran preocupació dels veïns i veïnes, que era la contaminació atmosfèrica. Els veïns ens van exposar que una de les problemàtiques que ells veien era la presència de pols negra, i aquesta pols és una barreja realment, és una barreja de partícules de diferents mides, partícules més grans, PM10 i partícules més petites. I el que dona el color a aquesta pols és el black carbon o carboni negre, que és un producte de la combustió, sobretot de motors dièsel. Aquestes partícules, les més petites, són les que nosaltres respirem, i això és un problema. Malalties cardiovasculars, càncer, malalties respiratòries, problemes de desenvolupament cognitius que són molt greus. Hi ha una qüestió que trobem que va sorprendre bastant als veïns quan la vam exposar, que és la qüestió del soroll. Denunciaven el soroll com una de les grans problemàtiques que pateixen al barri, sobretot l'associaven molt amb el pas de motos i de cotxes buscant aparcament. El soroll causa tanta o més malaltia que la contaminació atmosfèrica. Si todo el parque vehicular en Barcelona fuera eléctrico, tendríamos, yo creo que unas 600 muertes menos cada año. Tot i que no de manera central, una de les qüestions que també es va suggerir per part de veïns i veïnes va ser l'aposta pel transport sostenible i en concret pels vehicles elèctrics. Hay mucha mejoría, hay una gran ventaja en la salud pública, pero perderíamos una gran oportunidad si solo centráramos los esfuerzos a una transició tecnològica. Tot i que els vehicles elèctrics no produeixen emissions d'escapament, sí que són emissors d'altres tipus de contaminants que es produeixen bé com a conseqüència de la utilització dels frens o fins i tot a través de les rodes del propi vehicle. És a dir, que no són vehicles 100% nets. Els espais verds el que fan en general és que baixi la contaminació, però perquè hi ha un canvi d'ús del sòl. Si quitas los coches, más que poner un árbol para que contenga la contaminación, es la sustitución del espacio público por un área verde. La literatura científica mostra que a Barcelona hi ha menys de 7 metres quadrats d'espai verd per habitant i, en canvi, a ciutats del nord d'Europa, que estarien en l'altre extrem, trobem fins a 300 metres quadrats d'espai verd per habitant. La proposta dels veïns en aquest sentit era la de recuperar una mica l'esperit del Pla Cerdà i tenir una ciutat més verda. Potser la solució principal proposada pels veïns i la que ells tenien més en ment era l'ampliació del projecte de superia a tota l'extensió del barri. En un futur amb un espai amb una superilla, claríssimament les mesures de contaminació atmosfèrica disminueixen. Al restringir el pas dels cotxes, el que es veu és que la contaminació baixa moltíssim tot el dia. Les superilles retornen l'espai públic als ciutadans, no només per gaudir-lo, per passejar, sinó per moure's caminant, anar en bicicleta, espai més verd. A nivell de benestar, més tranquil·litat, fa que les connexions entre la gent a nivell social incrementin i això fa que tinguem més salut perquè també ens movem més.